Agafa't ara mateix el paquet, si no vols sortir d'aquesta casa, em veu soprano. Esteu boges. Sí, boja. I malgirbades. I amargades. Oh, sí. I dolentes. Molt. M'ho heu tret a la boca, sí. Sí, doncs encara podem... M'esteu acercant. Ai, et fem por. Oh. Si som unes pobres dones innocents. Sisplau, deixeu-me. Deixeu-me. Que s'acosta la vagina dentada. Ah! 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 Socors! Socors! Prou, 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 prou! Que és una presentació perquè, bueno, a mi personalment em feia moltíssima il·lusió que fos sobre la dramaturgia, no? Sobre les dones en el món del teatre. I la Isabel es va ser de seguida, home, fantàstic, perquè és el meu tema. Per tant, avui tenim a les Spunberg. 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 I a la galardonada, que és la Clàudia Sedó, que està galardonada últimament amb un premi molt important de la crítica, no? Sí, i bueno, ella és, la ponent és la Isabel Franc, ella començarà ara l'acte. És a dir, que el que nosaltres escrivim sembla que pugui interessar les dones, però no a tothom. I jo penso que això és mentida, vull dir que igual que jo m'emociono per veure la història d'un soldat que va a la guerra, doncs un senyor pot venir a emocionar-se amb una història d'un part. I això és l'empatia humana, no? I el fet de posar-te a mirar una història que te l'expliquin i entrar dintre del protagonista i pensar que ets tu i què t'està passant, és igual si és una dona. Vull dir que a vegades es comet aquest error, o que per mi no és cert, és que si escriu una dona ja escriurà una cosa que no serà universal. Que és per dones. Clar, que és residual. Allò que és masculí és universal. Jo ara no sé com funcionen els cotxes, i de fet conduïm homes i dones, però si una bugia fallava, allò era èpic. Era un problema transcendental i universal. La caquita del bebè mai no és èpica. I és un tema que difícilment, sí que és veritat que hi ha homes que canvien bolquers, però són una minoria encara ara. Llavors, els temes que triem les dones, les temàtiques i la forma d'enfocar-les, realment són diferents, com ho veieu vosaltres? El que passa és que quan parlem de tradició, o sigui, nosaltres venim d'una tradició teatral, no ho hem inventat ara tot ara, no? I la nostra tradició teatral és masculina, o sigui, això no ho podem negar. I podem d'alguna manera acostar-nos a poètiques, diguéssim, del passat, més femenines, però a vegades és un exercici una mica hipòcrita, perquè en realitat són dones que van escriure en condicions molt més dolentes que no pas els homes. Llavors, en realitat, la nostra cultura és patriarcal i nosaltres venim d'una cultura teatral on els grans, diguéssim, els nostres mestres han estat homes. Llavors, jo aniria, tot això de la temàtica que dieu, estic d'acord, però aniria més enllà, no és només la temàtica, és la forma, perquè a mi tampoc m'agrada distingir entre tema i forma i contingut, és a dir, la forma de fer teatre, aquesta forma canònica, ben construïda, d'explicar una història, possiblement també seria una forma purament convencional que ve d'una tradició protagonitzada per homes. És a dir, perquè una dona també pot parlar d'un soldat que va a la guerra. No la dona, hi ha molts temes i els temes són perquè s'hi acosti tothom. La forma és el com, no és només des del meu punt de vista els temes. En un rànquing, si no lluites amb l'agressió masculina, no tens visibilitat, no? Perquè la Despentes té una estratègia profundament agressiva, no? En els seus... També és des dels llocs de no privilegi que passen aquestes coses, no? Que hi ha aquests rebotes i de cop explosionen cap a llocs, amb uns discursos que són més radicals. I és necessari que hi siguin, però sempre hi ha... Ella no. Jo crec que ella el que diu és hi ha un tipus de dones seductores que fan bona olor i que tal i qual, però jo no soc d'elles.
No, hi ha fragments perquè jo els vaig fer servir per un article i els tinc també subratllats. Hi ha fragments on les categories, els adjectius estan molt associats. Dona heterosexual, dona bueno, sometida, no? És com ella fa una associació que jo la puc entendre, eh? Bueno, perquè ella s'ha revoltat, clar, és una dona que doncs, la van violar, que va a la prostitució, llavors s'ha com explosionat, no? Sí, gairebé és una desgràcia de ser dona heterosexual i blanca, no? Sí. I, bueno, té tots els males. No, però bueno, suposo que també és com ser conscient, al final, almenys a la nostra feina, jo crec que sí que la responsabilitat passa per ser conscient de des d'on escrius tu. I vull dir, si ets dona, ets blanca i tampoc es fan moltes penúries econòmiques, depèn de l'època, però vull dir que escric des d'aquí, no? Vull dir, almenys això sí que ho... El que sí que és un problema social que no podem negar que és el tema de la violència de gènere. Això sí que és una cosa gravíssima que fa molta por i el masclisme a la gent més jove, això, a mi... I el teatre? El teatre jo crec que no passa tant, no ho sé. Penso que no, jo soc professora a l'Institut del Teatre i... Bueno, els alumnes que em trobo, en general, és gent que ja ha hagut d'una mica lluitar per poder-se dedicar a això, convèncer els seus pares, hi ha molta gent, diguéssim, la veritat és que tinc, per exemple, molts nois homosexuals, dones lesbianes, en el sentit que és gent que ja ha passat una barrera per d'alguna manera, doncs, superar una convenció. És a dir, que crec que, en general, trobo ara la gent jove que ve a l'Institut del Teatre, la trobo bastant conscienciada. Per exemple, els homes tampoc fan obres sobre la impotència realment profundament que vagin d'això. Vull dir, poden fer una obra en una pel·lícula, saps? Però no a banda d'un poc de... Vull dir que també, com atrevir-se a ensenyar les pròpies fragilitats, potser això ho veig en el bon sentit femení. Vull dir, no sé si és així, no tots, però dir, hosti, doncs sí, a mi m'ha passat això i em parlo, no sé. No ho sé, eh? Ho he pensat ara, no sé si sí, ho opino molt contundentment. I la temàtica, clar, a mi, per exemple, l'última obra d'Una gossa en un descampat va de que jo estava embarassada 5 mesos i el vaig perdre i jo no ho sabia, però havia de passar, em van explicar que havia de passar per un part i llavors vaig passar per un part, veus la criatura, te n'acomiades, la criatura neix sense vida, vull dir, tot això és una cosa que és una experiència molt dura, perquè és una experiència dramàticament molt potent, diguem, no? És el de la bogia, no? No més. Vull dir que al final jo he escrit d'allò perquè m'havia passat. Per tant, sí que és un tema que no sé si li sortiria un home, en el sentit que no ha parit. La pregunta seria, el pare de la criatura, si fos gramatí, l'hagués enfocat de la mateixa manera? No ho sé, segurament no. Probablement no. Però la qüestió és que han vingut molts pares que havien passat pel mateix i ho han plorat molt i els hi ha agradat molt veure reflectit allò que ells havien viscut. Vull dir que, no sé, que al final són temes que potser tu veus des del teu costat, però després ens poden afectar tots. El que sí que és cert és que has posat en pantalla un tema que era intocable, absolutament tabú. I a partir d'aquesta obra de teatre, abans el Barra comentaves, m'agradaria que comentessin aquí, d'una senyora de 70 anys que en té, és que jo no havia pogut parlar mai d'això. O fa poc un programa dels de molta audiència de la TV3, no sé si en 30 minuts, on es torna a parlar del tema, vull dir que hi havia consciència o no havia consciència, però tu d'alguna manera has fet un... Sí, perquè jo crec que en aquest cas, sí, jo tenia la necessitat per mi, però també tenia la necessitat com per... Perquè jo vaig passar molta por quan em va passar tot, perquè no sabia res. I vaig passar molta por perquè jo no m'havia vist reflectit enlloc, això. I crec que, ostres, doncs, si jo ho hagués llegit en un llibre o hagués vist alguna pel·lícula, doncs ho hagués... I hagués vist que, bueno, que jo ho he superat i estic bé, no sé, i bé sobreviscut, no? Però quan hi ets, penses que no. I per tant, també tens la necessitat de parlar-ne per, no sé, per això, per generar... Per fer-ho públic, no? Sí, per fer-ho públic, per parlar-ne, per trencar tabús,
perquè passin coses d'aquestes, no? Que venia gent allà i jo, aquesta dona, doncs era una dona que li havia passat el mateix quan tenia 20 i pico anys i la societat li havia dit no, això no ho ploris, calla't i ja en tindràs més, i s'havia menjat. I clar, això amb 70 i pico anys, se'ns va quedar allà la cadira que no marxava. Es posa a plorar i diu, és que no havia plorat mai, això, de fet ja no, ni se'n recordava. Li va venir tot. 50 anys enrere, quan sí, tenen, no? Sí. Vull dir que, sí. Hi ha consciència política en la teva obra? Sí. Responsabilitat social? La que hi ha també en la meva persona. Sí, jo crec que a mi almenys és una qüestió que m'interpel·la. No sé si ho aconsegueixo amb les obres, però sí que m'interpel·la la qüestió política, social. No ha de ser una responsabilitat que pesi tant que no puguis ni escriure, perquè aquí està la cosa, que escriure també és un acte de llibertat, no? I és dels pocs que tenim. Llavors, el misteri i la llibertat has de lluitar per connectar-te amb això i que dialogui amb la part de responsabilitat política. Però jo penso que sí, jo he vist el teatre també com un espai de resistència en un sentit d'experimentació de noves formes, de provar estructures que no estan dins del mainstream, de la convenció, i això és una tasca política, no? La forma és política també, per mi. Mm-hmm.